El cinema bèl·lic rus ha tingut una llarga tradició de recreacions històriques amb gran èmfasi en la resistència soviètica durant la Segona Guerra Mundial. Resistència desesperada segueix aquesta línia, oferint un relat dramàtic sobre la lluita contra les forces alemanyes a la ciutat de Kalinin l'any 1941. Malgrat un excel·lent disseny de producció i un repartiment que compleix amb la seva tasca, el film es veu llastrat per un guió irregular, personatges poc desenvolupats i un muntatge confús. El punt fort de la pel·lícula és, sens dubte, la seva recreació històrica. El disseny de producció aconsegueix transportar l'espectador a la devastació de la Rússia ocupada pels nazis, amb escenaris detallats i vestuaris acurats que reflecteixen fidelment l'època. Els decorats transmeten amb èxit la cruesa del conflicte i es nota un esforç per fer creïble cada detall, des de les armes fins als uniformes. En aquest sentit, Resistència desesperada brilla com un producte visualment atractiu i fidel a la seva ambientació. A més, les interpretacions dels actors, sense ser memorables, compleixen amb correcció. Els personatges principals transmeten la desesperació i el sacrifici del moment històric, encara que els seus arcs narratius siguin poc desenvolupats. El gran problema de la pel·lícula rau en el seu guió, que no aconsegueix construir una narrativa fluida ni personatges realment memorables. La història, que hauria de ser una immersió intensa en la resistència soviètica, es dispersa en subtrames que no acaben de confluir de manera satisfactòria. A més, els personatges semblen més arquetips de propaganda que individus amb profunditat psicològica, fet que els fa poc interessants. El muntatge tampoc hi ajuda. L'edició presenta transicions poc clares entre escenes, fet que afecta la comprensió global del relat. Aquesta falta de coherència narrativa redueix l'impacte emocional de la pel·lícula provoca desconnexió. Si bé és comprensible que el film adopti una òptica patriòtica, Resistència desesperada es decanta cap a un enfocament marcadament prosoviètic que sovint sembla més propaganda que recreació històrica objectiva. El discurs heroïcista i l'exaltació acrítica de la figura de l'Exèrcit Roig resulten excessius per a un públic més interessat en una visió equilibrada dels fets. Resistència desesperada es pot veure una vegada, però no convida a un segon visionat.